arribaren a un retard de 9 mesos de expedición de los títulos de familia nombrosa. 9 mesos. ¿Vale? Nosotros, cuando plegarem al gobierno en esa comparecencia del 29 de junio de l'any passat, que no fa un any, fa 8 mesos, vostès tots els contres els van iguals, entonces no els dicen, fa 8 mesos, no un any, 8, 12, son números diferents, li vaig dir, havíem aconseguit reduir la llista d'espera als 3 mesos legals, en les 3 províncies. Li estic dient que en Castelló i en Alacant estem en un mes i en un mes i mig, dintre del termini legal, i que tenim un problema en València, que jo li he reconegut, perquè seria estúpid no reconèixer-lo. Mire vostè, per què s'han incrementat els números de gent que demana el carnet de família numerosa i el carnet de família monoparental? Perquè vostè això ho oblida. Hem tornat a repuntar i estem en 6 mesos, com vostè molt bé ha dit, no hem aplegat als 9 de vostès, els 6 mesos, que és intolerable, efectivament. Per què? Doncs perquè resulta que hem millorat el tema fiscal per a les famílies nombroses. Això vostè s'ho calla, este govern que està en contra de les famílies nombroses, clar. Hem millorat el tema fiscal per a les famílies nombroses i monoparentals. I aleshores n'hi ha més sol·licituds. És lògic, a un govern que respon i que protegeix a les famílies, més sol·licituds. S'ha augmentat un 20% entre 2015 i 2016 i no s'ha incrementat el personal. I per què no s'ha incrementat el personal? Perquè tenen vostès un ministre, el senyor Montoro, que mos té la bota per damunt i no mos deixa substituir a les persones que necessitem substituir a l'administració pública. Va ser vostè a parlar amb el senyor Montoro, perquè sap vostè què passa? Quan uno té la política del govern d'Espanya que tenen vostès, al final qui ho paga? Les famílies numeroses i les monoparentals i les persones en situació de dependència. Ho paga la gent que necessita una resposta de les administracions i que el senyor Montoro diu que no podem donar resposta perquè no podem contractar personal. No obstant, malgrat els canvis que han motivat l'augment de peticions i que ens han multiplicat per 4 en un any les sol·licituds, hem multiplicat per 4 les sol·licituds en un any perquè s'han augmentat els avantatges econòmics, els avantatges fiscals, etc. Malgrat això, li dic, hem canviat els títols dels carnets. Això que vostè diu, una impressora cutre. Jo li dic una impressió eficient i eficaç. Lo de cutre ho ha afegit vostè. No és cutre, és ràpid. Efectivament, el 14 de febrer es va reunir el director general amb els representants de les associacions de famílies numeroses, que per cert van quedar molt satisfetes de la reunió, i els va explicar dues coses. Una, que anem a vendre un pla de xoc per unificació, per acumulació de tasques, per a poder augmentar el personal sense que Montoro mos fique la bota damunt, i dos, que anem a expedir un carnet provisional per a que en el títol caducat i la sol·licitud i el carnet provisional se puga tindre els avantatges que se tenen. No obstant, li tinc que manifestar que ja vam escriure a totes les entitats, empreses que col·laboren amb el tema del carnet de família numerosa i institucions, que amb la sol·licitud de renovació i el carnet caducat, per favor, atengueren a aquestes persones. És de veres el que vostè diu. Totes les institucions mos han entès. Privades, institucions de la Generalitat, FGV, etc. Sap vostè qui posa problemes? Renfe. Parle vostè al govern d'Espanya, per l'amor de Déu, que no mos fiquen la bota damunt. Si ho ha dit vostè, efectivament. Qui posa problemes a les famílies numeroses? Renfe, qui posa problemes? El govern d'Espanya, qui no posa problemes? Les institucions valencianes, qui no posa problemes? El govern valencià. No patisca, que estem en vies de solucionar-ho. Moltes gràcies, vicepresidenta.